L'episodi d'incendis d'aquesta setmana del dia 15 de juny comença el mateix dia 15 amb un foc de llamp a la Serra del Montsant, on obliga a transportar un seguit de personal per poder-lo controlar i confinar el més aviat possible. També al voltant del migdia del dia 15 rebo un avís de la sala central també per activar-me per anar a un incendi forestal en el municipi de Baldomar. Hem parat aquí a l'incendi de Manresa, ens faig canvi de servei i anem a l'incendi de Baldomar. Ja havia fet una propagació important, havia arrencat amb uns camps de conreus i havia agafat massa forestal des del primer moment. I la columna ja era certament molt activa i agafava tot el que era l'eix de la vall del Segre i es dirigia en direcció al municipi de la Clua. Des dels primers moments aquest incendi ja es va veure que tindria unes dificultats importants en la seva extinció, donada l'orografia del terreny i especialment per el tipus de comportament que estava mostrant. L'incendi de Corbera d'Ebre comença el dia 15 de juny al voltant de les 3 de la tarda, just una hora i mitja després que comenci el de Baldomar. En les primeres dotacions que arriben a l'incendi es troben un incendi que es propaga gràcies al foc mestral que hi havia en aquells moments i en contradependent. Això fa que inicialment s'agafi una estratègia i aquesta s'ha de veure modificada en el moment que entra la marinada a l'hora com a molt d'haver iniciat aquest incendi. Tot i que és un incendi topogràfic, hi ha tot un seguit de barrancs amb les seves carenes que estan alineades a la marinada i cada vegada que l'incendi agafa una d'aquestes carenes es propaga amb una major velocitat direcció cap a la carena principal, que és la carretera aquesta que uneix Villalba i la Fatarella. I posteriorment, cap a les 7:30, van començar a haver ignicions a la zona de Solsonès. Aquesta és la situació de l'incendi, aquest que hi ha aquí a la zona de Castellar-la-Ribera, Pinell. Jo diria que aquest foc s'ha estirat ja almenys 1,5 quilòmetres, si no més. Ara va estar girant la columna a direcció Segre. Aquestes primeres ignicions van ser simultànies en diferents llocs i amb un potencial d'entrada molt important. De fet, les primeres imatges que teníem dels llamps del Solsonès eren molt preocupants, una columna molt negra, amb una propagació de l'incendi molt important i amb una confusió inicial pel número de trucades que ens arribaven i on ubicaven aquestes columnes. Va vindre tot fins aquí. Mira, que vindrà això fins aquí, La tarda, la tempesta seca del Pirineu deixa una estesa de llamps al Pirineu Nord, a la zona de Boumort, a la zona de la Vall Fosca i especialment concentrats a la Ribera Salada i a la Vall del Rialb, just dins el nucli dur del Segre. Llavors tenim quasi bé 8 incendis a la zona del Segre, que són incendis amb potencial. Al final el potencial acumulat a tot aquest sector arriba a quasi bé les 100.000 hectàrees i el dia següent un d'aquests llamps està a la zona de Lladurs i acaba de dibuixar un potencial total de l'Artesa de Segre, els llamps del Rialb, els llamps de Ribera Salada, més els llamps de la zona de Lladurs, d'uns 126.000 hectàrees. És un episodi complex que ens arriba a mitjans de juny, després de tindre un dels maigs més càlids que recordem i un dels junys més càlids que recordem. És la tercera onada de sud que ens porta als 40 graus a Catalunya i que deixa la vegetació realment estressada. Venim d'un segon hivern consecutiu sec que deixa l'eix Noguera-Bages-Garraf realment tocat i el pitjor episodi que podíem imaginar, que vam estar parlant en un exercici a començament de juny, era un episodi de llamps a tot el Prepirineu, seguit d'una ona de sud potent a la vall del Segre, que dibuixaria un escenari realment complex. I això és bàsicament el que es va produir el dia 15. Bona nit. Diversos incendis cremen en aquests moments a Catalunya. Se multiplican los incendios en plena ola de calor en Cataluña. The blazes started on Wednesday, the 15th of June, near the towns of Baldomar. 当局动员消防员和300多名人员来到现场抢救。 Des de bon inici ja vam haver de treballar en que aquest seria un incendi llarg i que seria un incendi que hauríem d'aguantar-lo amb les capacitats d'extinció que en aquells moments teníem, donat que vam haver d'anar traspassant recursos en altres incendis propers
i altres que hi havia arreu de Catalunya. Tot just estem començant a disposar dels mitjans aeris i encara no estem en el punt àlgid de la campanya on tenim la màxima disponibilitat de mitjans aeris. Realment la situació que tenim és de simultaneïtat d'incendis, que és la pitjor dels escenaris que podem tenir a nivell de cos de bombers, a més incendis de grans proporcions i amb potencials molt elevats. Això fa replantejar quina distribució i quina estratègia farem pels propers dies, perquè és evident, no podem extingir, no podem donar per controlats la mateixa nit cap incendi. Puja 30 quilos. És un episodi complex que cal començar a prioritzar, perquè si no és la típica situació molt semblant a la 4 de juliol del 94, on bombers pot col·lapsar per el potencial dels incendis i per l'abast geogràfic. És una simultaneïtat com feia quasi 25 anys que no veiem a Catalunya, i és la concentració dels grans incendis històrics del Solsonès, els grans incendis històrics de la Vall del Rialb i els grans incendis històrics del Prepirineu, uns l'any 78, uns l'any 86, uns l'any 94, uns l'any 98, tots concentrats en una setmana. Davant d'aquesta situació de simultaneïtat, el subdirector general operatiu va ordenar el desplegament del sistema de comandament a nivell 5 per simultaneïtat d'incendis. Això va comportar, per un costat, activació de recursos extraordinaris, com va ser el reforç M2 de totes les parts de bombers voluntaris i professionals de Catalunya, i també l'activació d'altres recursos de fora de Catalunya, com va ser la UME, la Unitat Militar d'Emergències, o unitats helitransportades del Ministeri. També, dins d'aquestes accions, tal com estava previst en el PAI, estava el desplegament del Centre de Comandament Central, des d'on es feia la gestió global de tota la situació de risc i d'incendis de Catalunya a nivell del grup d'intervenció. La situació que vam tenir de simultaneïtat d'incendis la setmana del 15 de juny del 22 ens va posar en una situació molt crítica. Bàsicament, el que aporta les situacions de simultaneïtat és que és relativament fàcil perdre la visió global dels diferents incendis i una vegada perduda aquesta visió global i aquest repartiment de recursos adequat a la situació, és relativament fàcil poder acabar en caure en el col·lapse operatiu. Per resoldre aquesta situació ja vam plantejar en el PAGI, abans de campanya forestal, com abordar aquestes situacions i el plantejament que es va fer és amb un centre de comandament central a Bellaterra i després tenint diversos centres de comandament a cadascun dels incendis amb un cap d'intervenció per cadascun dels incendis. En aquest centre de comandament, que va instaurar-se la matinada del dia 16, quan ja tenien diferents incendis actius, es va començar a fer la gestió global de la situació, en el qual es reunia tota la guàrdia de suport als màxims comandaments de l'àmbit de suport, amb el subdirector al capdavant, com a màxim també responsable de tots els àmbits de la guàrdia, tant la d'operativa, la de coordinació i la de suport, per definir el pla d'acció a nivell de Catalunya per a aquell període operacional. Llavors aquí, des del Centre de Comandament Central, es feia una valoració global i es definia el pla d'acció, definint clarament l'estratègia i quins eren els objectius i prioritats per a aquell dia. També en el Centre de Comandament Central es feia la coordinació amb altres actuants del grup d'intervenció i, per tant, teníem un enllaç de la UME i també teníem un enllaç amb Acció Climàtica i les ADFs. D'aquesta manera, totes les accions del grup d'intervenció mantenien una coordinació central a banda de la coordinació a cadascun dels centres de comandament. També el que es feia des d'aquest centre de comandament era en cada un dels àmbits de suport anar donant recolzament als diferents incendis que hi havia. Per exemple, aquí en el centre de comandament teníem l'Hotel Zero, que era el responsable de totes les operacions aèries i era el que podia definir la priorització de recursos aèris cap a un incendi o cap a un altre. També teníem el GROS 0, que era el responsable de logística i suport operatiu de tots els centres de comandament. L'incendi d'Olivella comença el tercer dia de l'episodi de simultaneïtat, quan encara teníem molts incendis actius. Va començar a migdia a la carretera entre Sant Pere de Ribes i Olivella i va començar amb força, la columna estava alineada amb la marinada, que estava reforçada, i això va condicionar molt els inicis. Es van dedicar molts recursos perquè l'objectiu estratègic a nivell de Catalunya és que aquest incendi no creixés més, ja en teníem prou actius i aquest l'haurien d'intentar estabilitzar el mateix dia si era possible. Es va prioritzar sobretot el flanc dret perquè amb el gir de la marinada podia obrir-se cap al Garraf i cap a l'Ordal i això podia arribar a un potencial de 1.000 hectàrees i volíem reduir-lo a les 150 més o menys que va quedar al final.
Es va actuar ràpid amb línies d'aigua, eines manuals, foc tècnic i de fet de cara al vespre el vam aconseguir estabilitzar sense que ni rebés el cap a la zona de vinyes, ja que en el descendent es va amorrar molt. Crema flanc dret, la part més avançada ara mateix, han saltat 2 punts que anem a estabilitzar. L'incendi de Peramola es declara el 5è dia d'aquest episodi de simultaneïtat de grans incendis forestals, en concret el dia 19, al voltant de 2:45 de la tarda, quan encara tenim actius 3 incendis més. A més, hi ha incendis o d'altres incendis que estan encara estabilitzats o controlats però no extingits. Ens trobem un incendi amb un comportament totalment convectiu, amb llançament de focus secundaris al voltant de 100 metres de distància i a més de forma massiva, que té bàsicament 2 eixos principals de propagació. El primer seria l'eix de la vall del Segre, que dona accés a la vall de Juncàs, cap al torrent de les Cauves, i el segon eix seria el del torrent de Peramola fins a la zona de Cortiuda. El primer dels eixos, amb un potencial fins al primer eix de confinament d'unes 1.700 hectàrees i el segon al voltant de les 3.000 hectàrees, superior a 3.000 hectàrees. En total, un incendi d'una superfície potencial d'unes 5.000 hectàrees. El que fa excepcional l'episodi és la duresa d'aquest episodi, la concentració d'ignicions simultànies en una zona com és la Vall del Segre que no té límits. Diguem, l'incendi de Corbera té límits a la Serra Fatarella, són 3-4.000 hectàrees. L'incendi d'Olivella té límits al Garraf, són aquestes 5-10.000 hectàrees si agafa tot el Garraf, però bàsicament 2-3.000 hectàrees. Però l'incendi d'Artés entrant a la Vall del Segre, tots els llamps de Ribera Salada, tots els llamps de la Vall del Rialb, tots els llamps del Solsonès, tots els llamps del Pirineu, no tenen límit. És una immensitat forestal molt difícil de confinar i que només pots abastar si realment l'enganxes amb aquest tamany de 400 hectàrees, 50 hectàrees, 100 hectàrees. Però si comencen a interaccionar entre ells, no podem. Un episodi de simultaneïtat com aquest, els principals problemes és que no tenim els recursos suficients per atendre tots els incendis com els atendríem si en tinguéssim un de sol. El no poder atendre'ls tots amb tots els recursos que tenim vol dir que deixarem cremar algun d'ells més el que tocaria per prioritzar d'altres i al final el que es mira és l'estratègia global. Hi va haver moments de tensió, hi va haver moments en què tant propietaris com autoritats se'ls feia difícil entendre que les capacitats de recursos per part del cos de bombers eren limitades i que això significava haver de modificar una estratègia molt més agressiva cap a una estratègia també molt més defensiva. Malgrat que això signifiqués haver de sacrificar algunes parts del territori o mitjançant aquestes cremes d'eixamplament que van realitzar les unitats GRAF o amb l'entrada de maquinària pesada i de maquinària agrícola llaurant camps que encara estaven pendents de segar. Aquesta redistribució de recursos a nivell global i aquesta priorització que es fa des del centre de comandament central, doncs, evidentment, costa d'entendre el territori. El territori, aquesta globalitat és molt complicada de fer veure i això genera tensions, més que en l'operativa de bombers, que no és així, genera tensions en el territori. I és el que hem encarregat de gestionar, sobretot amb una informació actualitzada, seqüencial i pautada cada dia a determinades hores. Com a bombers i com a organització hem afrontat això d'una forma amb visió estratègica i intentant no col·lapsar i anar posant les prioritats per davant de les necessitats. La prioritat és extingir els incendis de forma segura, extingir els incendis en condicions i establir eixos de confinament, no intentar fer més del que podem fer i establint què és el que no ens ha de passar. No volíem que se'ns obrissin diferents sectors d'incendis a Catalunya, que com a màxim tinguéssim la Vall del Segre. I hem aconseguit. De la Vall del Segre hem anat apagant de baix a dalt les zones més poblades, deixant com a últim les zones més remotes. La Serra Sant Mamet i dalt és la zona de Boumort o la zona d'Aigües Tortes. I com a bombers hem sigut capaços de desplegar tota la caixa d'eines i com a bombers hem estat aguantant tots aquests incendis i la resposta de la resta de serveis, amb la qual crec que podem estar orgullosos de l'equip que hi ha, que realment ha sigut capaç de superar un repte històric que altres vegades havia portat el cos de bombers a col·lapsar. És d'agrair molt
la implicació no només del cos de bombers, sinó també l'ajuda que hem rebut per part dels pagesos llaurant camps o pel simple fet d'haver conreat els camps, que ens permet, com en el cas de Corbera d'Ebre, poder confinar l'incendi d'una manera més ràpida que si no fos una capa de bosc contínua, que seria molt més complexa per nosaltres. Cal posar en valor la resposta de tot el personal que ha actuat en aquests incendis, principalment del cos de bombers, que amb el reforç M2 que es va fer va respondre molt bé, es va treballar fort i dur durant molts dies, però també de la resta de cossos de seguretat i en especial també de les ADFs que han contribuït molt a ajudar a extingir els incendis aquests. Va ser necessari la col·laboració dels pagesos, maquinària agrícola, va ser necessària la participació d'empreses privades en maquinària pesada, evidentment que també la col·laboració de les ADFs de la zona i també vam tenir la col·laboració de la Unitat Militar d'Emergències. A nivell de resposta, o com a lliçons apreses d'aquest període d'aprenentatge, de risc, doncs vaja, jo penso que és per estar satisfets. Bàsicament els bombers han donat una resposta excel·lent, així com les estructures de comandament central, aquests centres de comandament avançats distribuïts al territori. Jo penso que hem d'estar satisfets com a cos de bombers. El que ha significat també aquesta situació molt dura pel cos de bombers, però que finalment s'ha aconseguit superar, sobretot és un sentiment de pertinença de grup, d'aconseguir sortir d'una situació molt dura conjuntament, amb una feina ingent per part de tots els membres del cos de bombers, i en aquest sentit hi ha una part a cadascú de nosaltres de satisfacció de com ha acabat desenvolupant-se aquesta situació crítica de simultaneïtat d'incendis forestals. I això ho hem aconseguit gràcies a l'esforç de tots, de bombers professionals, de bombers voluntaris i de tot el personal laboral que presta suport a l'operatiu de bombers.